Hola a tots, com esteu? Soc la Lídia. En aquesta sessió d'avui intentarem buscar exercicis que siguin sobretot per les nostres espatlles, per les nostres cervicals. Aquesta pràctica la podeu fer sobretot en aquells dies que us sentiu molt carregats, que podeu tingut un dia molt espès i que necessiteu descansar tota la part espatlles, tota la part cervical per poder tenir un bon son. Som-hi? Començarem buscant una paret. Busca una paret que tinguis espai per poder-t'hi col·locar i ens col·loquem ben bé al costat de la paret. Col·loques l'espatlla ben col·locada, primer farem la dreta, després l'esquerra. Col·loques bé els peus, que estiguin junts, l'espatlla ben enganxada a la paret. Des d'aquí estires el braç es gira, el dit gros mira en amunt. Allargues en amunt i vas estirant el braç endarrere. Intentes mantenir l'espatlla enganxada a la paret i allargar el braç tant com puguis, a la mida que et vagi bé. Si veus que et desenganxes, baixes una mica més i estires, allargues endarrere, també camines una mica amb els dits. Vas controlant aquí, agafes aire, deixes anar. Quan deixes anar intentes estirar una mica més, pujar una miqueta més amunt, anar buscant aquest nivell que t'ajudi a allargar, que no et pugi més la cervical en amunt, l'espatlla en amunt, sinó que estiris endarrere. Ens quedarem aquí. Ves respirant, intenta allargar, nota que les dues espatlles estan en línia, que tens la coroneta al cel. I anirem a girar una mica els peus. Gires els peus com si volguessis mirar dintre de la sala i continues aquí, vas respirant, notant l'espatlla que es va estirant. Potser fins i tot se t'adorm una miqueta el dit gros. Recorda que sempre pots baixar una mica o pujar una mica més. Allarga bé. I a poc vas baixant. Anirem a posar-nos ben bé de cara a la paret, els dits toquen a la paret i allargarem els braços en amunt, tens el front a la paret, allargues bé, vigila les espatlles, agafes aire i al deixar anar puges en amunt braços. Agafes aire, baixes, notes les espatlles com es relaxen i al deixar anar puges en amunt. Agafes aire, relaxes, al deixar anar puges i tornem a baixar els braços. Anirem a l'altra banda, col·locant bé els peus, espatlla enganxada a la paret, tornes a girar el braç, vas col·locant, espatlla ben enganxada. Vigila no el giris al revés, que et quedis amb la mà d'aquesta manera. El dit gros ha d'anar en amunt, el primer en amunt. Enganxa bé i adona-te'n que cada espatlla és diferent, cada cantó sol ser una mica diferent, que tinguis l'espatlla ben enganxada, que tinguis el braç ben enganxat, que tinguis les dues espatlles en línia, que no se te'n vagi endavant aquesta espatlla, sinó oberta endarrere. Ens quedarem aquí respirant-ho. I sempre que vulguis pots intentar allunyar una miqueta més el braç, portar-lo una mica més en amunt. I si veus que t'has passat, sempre pots baixar. Respira en aquesta espatlla, intentant afluixar-la. Fixa't si està igual o diferent que l'altra. Girarem ara una miqueta els peus, com si volguéssim mirar dintre de la sala, sense desenganxar l'espatlla. Si veus que això et costa molt, que no els pots girar, que no, si fas això se't desenganxa, tornes al principi i et quedes aquí. Cada persona és diferent, de vegades tenim més enganxat una part, de vegades una altra, però és una zona que se sol ressentir. Per tant, queda't aquí, vas estirant, ves respirant-ho. Tornarem a anar a enganxar els dits dels peus a la paret, allargarem els braços amunt, agafem aire i al deixar anar els deixarem afluixar espatlles, agafar aire, llarga i al deixar anar afluixa i agafar aire, llarga i al deixar anar afluixa. Ves deixant anar els braços i ens anirem a girar, enganxats encara a la paret. Col·loca't bé ben enganxat, que tinguis l'esquena enganxada a la paret, potser els peus hauran d'anar una mica més endavant perquè puguis enganxar ben bé l'esquena, tota l'esquena, l'abdomen endintre perquè s'enganxi.
Puges els braços al teu davant, agafant aire, desenganxes les espatlles de la paret i al deixar anar tornes a enganxar. És aquest moviment. Agafes aire, els portes endavant, al deixar anar vas a enganxar darrere. Els braços estan quiets, l'únic que es mou són les espatlles. Vas enganxant i desenganxant. És un moviment que costa fer al principi. Aquest moviment d'enganxar i desenganxar. Costa. Va molt bé fer-ho a darrere amb una paret perquè notes, vale, aquí ho tinc enganxat, apretes endarrere. Aquí desenganxo. Aquí ho tinc enganxat. Busca aquest moviment. Si ara et costa molt tranquil, a poc ja ho aniràs agafant, intenta buscar-hi tota la tensió de fer el moviment endavant, endarrere. Agafant aire i deixant anar. I agafant aire i deixant anar. Bé, baixarem els braços i anirem a deixar el cap penjat endavant. Intentarem afluixar ben bé les espatlles. Continua amb l'esquena enganxada. I a poc anirem desenganxant. Com si desenganxéssim d'un velcro, vas desenganxant-te i vas deixant els braços que vagin baixant. Portant l'abdomen endintre, vas fent una rodoneta. Fas una rodona, no t'estires, sinó que fas rodona. Et quedes fent rodona, més o menys, que la paret t'arribi a la zona de cadera, a la zona del gluti. Quan estiguis en aquesta zona, portant l'abdomen endintre, tornes, igual com has vingut, tornant a enganxar l'esquena, a poquet. Ho aniré aquí al costat perquè ho vegis més bé. Enganxada a la paret. L'esquena enganxada. El cap també estaria enganxat i des d'aquí baixes el cap i et vas desenganxant a poquet d'aquesta paret, apretant l'abdomen endintre, deixant els braços ben relaxats, fent aquesta rodoneta amb l'esquena. Fixa't que estic fent rodoneta, que l'abdomen el tinc endintre. Vas a fer una rodona i quan més o menys estàs a la zona del gluti apujat, agafes aire i al deixar anar tornes a pujar. I vas enganxant a poc l'esquena. Apretes l'abdomen endintre per fer-ho. Fins a arribar a dalt de tot. I tornarem, agafem aire. I al deixar anar, tornem a baixar, afluixa't. Afluixa espatlles, afluixa el cap, afluixa esquena, abdomen endintre. Sobretot, fes una rodoneta amb l'esquena. Volem que l'esquena s'afluixi, es relaxi. I tornes a pujar, vas enganxant-te. Fins a arribar a dalt. D'aquí anirem a caminar, ens assentarem a l'esterilla, assentarem el gluti, si vols a la terra, si no necessites el bloc no ho facis servir. Cames flexionades o estirades, portes els braços endavant. Al deixar anar, el dret passarà per dalt i l'esquerra per baix, ens anirem abraçant darrere. Però abraça't com si et volguessis agafar les dues escàpules, com si volguessis anar a arribar fins a la columna, abraça't. Agafes aire i al deixar anar et deixes caure cap a un costat, afluixant les cervicals i notant com s'obre l'esquena, com s'afluixa. Agafes aire al mig i al deixar anar et deixes caure davant. Nota com s'obre tot, porta l'abdomen una mica endintre, afluixa la cervical. Agafes aire al mig i al deixar anar a l'altra banda. Tornarem al mig, allargarem braços en amunt i els anirem a baixar, col·locar a sobre de les cames. Tornem a allargar els braços endavant i passem l'esquerra per dalt. Ara fem al revés, ens tornem a abraçar, darrere ben abraçats, agafes aire i al deixar anar et deixes caure cap a un costat. Notes costelles, la part darrere de l'esquena com s'estira. Tornes al mig, agafes aire i al deixar anar a l'altre. T'afluixes. Al mig agafes aire i al deixar anar anirem endavant, portant l'abdomen endintre, deixant el cap ben reposat. I tornes a davant. Torna a estirar els braços amunt, agafem aire. I al deixar anar baixem. Per últim anem a estirar una mica els braços, anem a posar el braç dret, més o menys a darrere de la teva esquena, al mig dels omoplats, i el braç esquerre agafa per dalt. Agafes aire i al deixar anar intentes apretar el colze perquè vagi baixant la mà, vol baixar recte, com si volgués anar a buscar el gluti, que és aquí 3. Afluixa espatlles, simplement és aquest braç el que t'ajuda a agafar 2. I 1. Anirem a l'altra banda, amb el mateix braç al dret, l'intentaràs posar igual
Intentem posar que vagi al mig, va a buscar el cap, ens agafem el colze. I ens quedarem aquí 3, 2, 1 i canviarem. Anem amb l'esquerra. L'esquerra és el que ve pel mig, el dret agafa per dalt i et quedes aquí 3. Allà on tu puguis, si estàs aquí, 2, 1, i el mateix, l'esquerra va a baix, passa per darrere, intenta pujar en amunt i agafes el colze. Intentes com si volguessis anar a arribar al teu cap, apretant. Si no arribes aquí i estàs aquí, doncs estàs aquí, però ajuda't a apretar, intentar portar en amunt. 3, 2 i 1. Per últim intentarem, deixem el braç esquerre aquí, amb el dret anem a buscar l'esquerra. Obrint aquí, 3, 2, 1. Canviarem, deixarem el braç esquerre a baix, el braç dret a baix, perdoneu, el braç esquerre a dalt. Anem a buscar. I si et quedes aquí, et quedes aquí. Però intenta obrir aquí bé el pit. 3, 2 i 1. Bé. Tornem a col·locar les mans sobre les cames i anem a fer uns petits cercles. Ves a fer uns cercles ben suaus amb el cap. Tanca, si vols, els ulls. Ves a buscar el moviment endarrere. Nota si ha canviat ja una miqueta. Si estaves molt carregat, si la cosa ha anat canviant. Quan tornis a passar per davant canvis el sentit. Fes tants cercles com necessitis per anar desenganxant-te suaument. Utilitza la respiració, recorda agafar aire quan passes per dalt. Deixa anar quan baixes, t'ajudarà a afluixar-te una mica més. Anirem a deixar l'orella dreta sobre l'espatlla dreta. Agafarem aire i al deixar anar afluixarem el braç esquerre. Fem un parell de respiracions afluixant. Nota que s'estira tota la part cervical. Tornem a col·locar la mà, anem a l'altra banda. L'orella esquerra sobre l'espatlla esquerra, agafem aire. Al deixar anar afluixem el braç dret. Nota que s'estira, fem un parell de respiracions. Ves afluixant, ves deixant anar. Torna cap al mig. Fem una inspiració ben profunda i afluixem una miqueta més. Tanca un moment els ulls. Porta tota l'atenció a les cervicals, a la zona d'espatlles. Posarem un color vermell en aquesta zona, que ens doni escalfor, per ajudar que es desfaci una miqueta més aquests nusos, per ajudar que aquests nervis, poder l'ansietat, l'estrès, es vagin desfent, porti l'escalfor. Nota que es va relaxant, que es va fonent. I a poc obre els ulls. I espero que t'hagi anat bé. Espero que ho puguis fer servir en aquests moments que estàs més tens, per deixar anar. Ho pots fer a qualsevol lloc. Necessites una paret, simplement, i a tu mateix. Fins una altra.